Acompanya'm este cap de setmana per la mostra d'Arts i Oficis d'Ascó. Comencem la passejada pel nucli antic d'Ascó, on se celebra l'esdeveniment. Hi trobem més de 80 artesans que ens fan demostracions en directe dels seus oficis. T'havies preguntat mai com es creen els vitralls acolorits d'una església, per exemple? O com es dona una forma tan especial a unes copes de vidre amb estos detalls caragolats? He vist moltes vegades escuts i altres obres de pedra, però mai havia observat un picapedrer en acció, com li cau el polsim a les mans mentre treballa la pedra. I quan has comprat una peça de roba de cotó feta de manera artesana, saps de quina flor ha sortit el fil i com s'ha elaborat? Per a mi ha estat una descoberta. Sempre he sigut amant de les peces de terrissa, grans i menudes, i veure la paciència i l'estima amb què treballen l'argila estos mestres artesans em desperta admiració i m'hipnotitza. Fusters, forjadors, cistellers, matalassers, fins i tot podem veure com es fan monedes. La mostra d'Arts i Oficis és un lloc per gaudir i aprendre sobre la nostra cultura i les nostres tradicions, per firar-se i, evidentment, per menjar i beure. Alhora se celebra el tastabins. I arrodonir el cap de setmana amb altres activitats al preciós poble d'Ascó no té preu.